Benvinguts! Avui us presentarem la nostra experiència realitzada a l'Institut La Mallola d'Esplugues de Llobregat, participant en aquesta edició del concurs d'Experimenta. Som alumnes de primer de batxillerat i us presentem el nostre treball, focs de colors. En primer lloc, necessitarem els materials, la bata de laboratori, els guants de làtex i les ulleres de seguretat. D'altra banda, utilitzarem l'espàtula, l'encenedor, la proveta i els 5 recipients. Els reactius són el metanol, el clorur de calci, la sal comuna, el clorur de bari i l'àcid bòric. Seguidament, en quant al procediment, el primer pas serà alinear els recipients i abocar el metanol. Ara aboquem els reactius, les sals mecàniques. El clorur de calci en el primer, en el segon la sal comuna, el tercer el clorur de bari, el quart l'àcid bòric i el cinquè el clorur de calci. A continuació, amb l'ajuda del vas de precipitats i una proveta, mesurem 5 ml de metanol i els aboquem als respectius recipients. Hem d'anar amb compte amb el metanol perquè és altament inflamable. Amb l'espàtula barregem cada recipient amb el seu contingut corresponent, però sense arribar a tocar, ja que contaminaríem la mostra. Per últim, amb l'encenedor, cremem cada contingut del recipient i observem els resultats. Començant per la dreta, observem un color verdós. Els següents tenen color blau lilós i els dos últims més ataronjats. El fonament científic d'aquest experiment és que el foc fa que els electrons del metall s'excitin, passant d'estat fonamental a estat excitat. Això és degut a la radiació electromagnètica. Cada element té una radiació característica i quan ho escalfem veiem el color determinat que la seva longitud d'ona proporciona. S'ha de destacar que els elements utilitzats tenen un cert grau de perillositat. Esperem que us hagi agradat i gràcies per la vostra atenció.